Ara soc en Pau i vaig fer una deslissador amb el meu tiet i... Va ser un aerolliscador amb el tiet. I com és que no el vau gravar quan el vau fer? No el vam gravar quan el vam fer perquè el tiet no tenia memòria al mòbil i no el vam poder gravar. Bueno, doncs avui ens expliques com ho vau fer, Pau. Què vas necessitar amb el tiet, a veure? Vam necessitar un disc, Un disc, un CD, molt bé. pinzells, Pinzells, globus, molt bé. pintura verda, Pintura verda, pintura blanca, pintura blanca, pintura groga, molt bé. pintura vermella, pintura negra i pintura blava. Molt bé, què més vau necessitar? El tap d'una ampolla d'aquestes d'aigua de xumet. Sí, de xumet. Molt bé. I el vau treure, em vas explicar, i vau tallar això. Que sí? Vau tallar això i amb cola calenta vàreu enganxar això aquí. Que sí? Sí. Una vegada vau tenir això enganxat aquí, què vau fer amb el CD? El vam pintar. El vàreu pintar i decorar. I quan va estar eixut, pintat i decorat, aquí, què hi vàreu posar? Un globus. Un globus. I aquí tenim l'aerodeslissador fet. Quan hi ha el globus posat, s'infla. I quan el tenim inflat, es deixa aquí, espera que deixarem la taula lliure. Es deixa aquí, obrim el tap i què fa el globus? L'aerodeslissador. Vale! El que se'l quedi perd. El que se'l quedi perd? Sí. Ah! Molt bé! I això és el superinvent que va fer el Pau i el seu... Tiet. Com es diu el teu tiet? Pere. Molt bé! Jo I ara però... ja podem inflar I tornar a jugar. i tornar a jugar, I un cop i un altre i un altre. Ale! I un cop i un altre i un altre i un altre i un altre. Adéu. Adéu!